Hola a tothom. En aquest videotutorial veurem com afegir persones i alumnes al nostre Classroom. Accedirem a qualsevol de les nostres classes i ja hem vist en vídeos anteriors que podem utilitzar el codi de classe i fins i tot la invitació. Però nosaltres, manualment, el que també podem fer és adreçar-nos a la secció de persones i aquí veurem els professors involucrats i els alumnes involucrats. Si volem afegir a un nou professor, l'únic que hem de fer és fer clic en convidar un professor i seleccionar o escriure l'adreça de correu que nosaltres volem. A continuació, només hem de donar-li clic a convidar. Una vegada hem fet això, aquesta persona rebrà al seu correu una invitació per tal de formar part, en aquest cas, com a professor. En el mateix cas, si volem alumnes, farem clic en la mateixa icona i farem exactament el mateix procés. Fixeu-vos que aquí apareix la invitació al nostre Classroom. És molt important recordar que si utilitzem comptes de Gmail només podrem convidar comptes o usuaris que utilitzin el correu electrònic de Gmail, al igual que l'Xtec. Quan utilitzeu el vostre compte corporatiu del vostre centre, heu d'assegurar-vos que es permet invitar a les Classroom a alumnes fora d'aquest domini. O sigui, els alumnes tenen un compte corporatiu, és a dir, del vostre centre, no hauria d'haver cap tipus de problema. Una vegada tenim tot el conjunt d'alumnes inscrits, recordar que els podrem organitzar mitjançant aquesta icona o podrem realitzar accions massives. Marquem la icona, marquem els alumnes involucrats, en aquest cas només jo tinc un, i a partir d'aquí podem enviar un correu electrònic a tots aquests alumnes, silenciar-los per tal que no puguin o no ens arribin les seves notificacions o fins i tot fer-los fora, suprimint-los d'aquesta secció. D'aquestes maneres podrem tenir els participants en els nostres Classrooms. Això és tot. Fins la propera.